Doncs a la muntanya Sal de Cardona tenim tres tipus de sal. La primera sal que veiem és la sal comuna, el mineral s'anomena halites, el clorur de sodi. A Cardona tenim uns 200 metres de gruix. I la sal comuna s'utilitza per la conservació dels aliments, per condimentar, però té més de 14.000 aplicacions industrials. També tenim la sal potàssica, que és el clorur de potassi, la silvina. La silvina conté l'element químic potassi i és un mineral molt interessant perquè s'utilitza per fer fertilitzants inorgànics i també fàrmacs. I a Cardona també tenim l'anomenada sal potàssica magnèsica, que és el triclorur de potassi de magnesi amb 6 molècules d'aigua. El mineral s'anomena carnalita. La carnalita és un mineral també molt ric, químicament conté potassi i magnesi, es podria utilitzar exactament pel mateix que la silvina, però a l'afegir el magnesi també podem tenir més aplicacions a la indústria farmacèutica. La sal comuna, l'halita i la sal potàssica, la silvina, són minerals que mineralitzen en forma de cubs. Per tant, són minerals que a l'hora d'arrencar són molt estables. És un mineral que no genera problemes d'estabilitat. La carnalita crea uns cristalls amb una forma romboidal, que és una estructura molt complexa, i és un mineral que es desfà, es desgrana. Per aquest motiu, a Cardona mai es va explotar la carnalita, perquè és un mineral que no té consistència. A Cardona s'ha explotat des del Neolític fins al segle XX halita, cel obert, s'extreia sal comuna per conservar l'aliment i en el període 1929-1990 s'extreia silvina per fer fertilitzants inorgànics i explosius.